Doraemon, el gat còsmic. Tant de bo els meus somnis es fessin realitat, perquè en tinc un bon munt. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts, a la butxaca màgica trobarà invents per tots. Voldria poder volar pel cel blau. Això és el casquet volador. Tu sempre guanyes, Doraemon. Tu sempre guanyes, Doraemon. Retorn al futur. Tots aquests quadros els va pintar el meu millor mestre. Sí? I aquest mestre també era amic teu, pare? Sí, però fa molt de temps d'això. Vaja, no m'imaginava que arribaria a ser tan famós. I sabeu una cosa? Segurament jo podria haver sigut com ell. Què? Ho recordo molt bé. Va ser el 13 de febrer de 1958. A partir d'aquell dia, la meva vida faria un tomb radical. Ah, i per què, pare? Des de petit que jo sempre havia somiat ser un gran artista del pinzell. Però el pare s'oposava a la meva vocació i no em va ajudar. Per sort vaig trobar una persona que em va oferir la seva protecció. Em va proposar d'estudiar pintura a les millors escoles sense haver-me de preocupar pels diners. A Europa. Si aleshores no hagués rebutjat la seva oferta, qui sap. Bé, ara només és un record. Quina llàstima. Hauria d'haver dit que sí. Ara seria un pintor ric i famós. Viuríem en una casa molt més gran i em podria tipar de pastissets. Jo em compraria una pila de joguines. En què penses? En la màquina del temps. Sí! Mira-la! És la nostra casa abans de les reformes. He de contestar al senyor Kanemishi abans de les 3, però encara no m'he decidit. Què faig? Què li dic, que sí o que no? Oh, no sé què és millor, si acceptar la seva proposta o ser fidel a mi mateix. Ja ho tinc. Si guanya la mà dreta és que sí, i si guanya l'esquerra que no. Pedra, paper o tisores. Pedra, paper o tisores. Pedra, paper o tisores. És un cagadubtos com tu. Estan a punt de tocar les 3 i el pare encara no ha pres cap decisió. Què podem fer? Espera, miraré a la butxaca. El dard de la decisió. Quan li hagi clavat el dard, prendrà una decisió. Sigui quina sigui, s'hi atindrà amb fermesa i no es farà enrere per res. I ara passem a l'acció. Sí. Pedra, paper o tisores. Pedra, paper o tisores. Me'n vaig a veure en Kanemishi. Molt ben fet. El pare ha escollit el millor camí, el que porta directament al triomf. Hola, macos. Que hi és el senyor Novi? No acaba de sortir. Vol deixar algun encàrrec? Soc la senyoreta Kanemishi, Reis, però per poc temps. Molt aviat passaré a ser la senyora Novi. La senyora Novi? Sí, ja sé que sóc massa per ella. El papà sempre m'ho diu. Per això no entenc com aquest mort de gana pot estar tan indecís amb un bon partit com jo. En fi, si se n'ha anat, ja s'ho farà. Adéu! Un dia com s'ha complicat la cosa. Per què? Si el pare es casa amb aquesta, no coneixerà la mare i tu no naixeràs, que no ho entens. Què dius ara? Però això no pot ser. Anem! Mira, és allà! Sembla que vagi a apagar foc. Vigila! Caram, aquests accidents em recorden algú. Que de nas continua corrent. L'hem d'aturar. D'acord. Atura! Ai, que ens atropella!
És impossible aturar-lo. Amb l'efecte del dard de la decisió, ara el pare és com un cavall desbocat. I llavors què em passarà a mi? En el moment en què el pare i ella diguin sí davant de l'altar, tu desapareixeràs. Ho entens, Novita? Desapareixeràs. No vull desaparèixer, sisplau, ajuda. Hem arribat. Doncs entrem a buscar el pare. No veus que hem fet salat? Encara que no ho creguis, jo també somiava ser un gran pintor de jove, però aquell somni el farà realitat tu, noi, casant amb la meva preciosa i adorable filla. Sí, però no. La rebutges? És impossible! Li agraeixo molt, però la veritat és que sí. No et vols casar amb una dona tan maca com jo? És humiliant! Com goses fer-me això? Et vaig dir que no tindries problemes de diners. No tens cap dret a casar-te, maleït No desagraït. és que em queixi de vostè, senyor Kanemichi. El problema és que els diners no sempre fan un gran artista, sap? Si realment li agrada la pintura, tant hi fa que no s'hi guanyi la vida. Treballant de qualsevol altra cosa pot continuar pintant. Què en saps tu de la vida? Ets un malagraït! Reconec que hauria d'haver vingut abans a dir-t'ho, Kaneko, però és que no gosava ferir el teu cor. M'ofens, mort de gana, pintor de mones! Paradis el senyor Toshiro, el segon candidat! Ara mateix, filleta, i si ell també et rebutja, ja n'hi haurà un altre, i si ens falla, un altre. Et detesto pel que vas fer! Quina noia tan cursi. M'ha tractat de mort de gana. Ara em trobo millor. Quin quadre més maco. Feia molt de temps que no pintava, amor meu. Escolta, i vols dir que les flors no quedarien més bé en un to més fort? Vols dir? Sí, a mi m'agraden més vermelles. Així? No, encara més, més. Mantenint l'equilibri. T'has fet mal? Vull el meu artel, era nou! Mira. Quan has caigut has perdut totes les monedes que duies a la butxaca. Falta una moneda de 100 iens! Novita, ets un desastre. Sempre vens del carrer amb la roba bruta. Em tens ben fregida. A partir d'ara et rentaràs la roba tu, entesos? Quin dia em fumo de lloros i perdo l'estel i 100 iens i per acabar-ho d'adobar la mare em renya. Per què tinc de mala sort? Digues, Doraemon, per què? Per què? Alegra aquesta cara, Navita. La injecció de l'equilibri. I per què serveix? Aquesta injecció equilibra les coses dolentes i les bones que et puguin passar. Et passarà una cosa bona per cada desgràcia. Així no podràs dir que tots són desastres. Ja està. Com que t'han passat 4 coses dolentes, ara en vindran 4 de bones. Magnífic, oi? Novita! Mira, acaben de deixar a la bústia aquesta carta urgent per tu. Ah, sí? Dóna-me-la. El remitent és de la famosa cantant Mikiko Aku. Ah, sí? Oh, m'ha contestat! Que simpàtica, no m'ho esperava pas. Ho veus? Ja t'ha passat una cosa agradable. Ensenyaré la carta a la Shizuka. Hola, oncle. Hola, Novita. Espera un moment, que et donaré una cosa. Té. Gràcies, oncle. Això rutlla. 1000 iens. Tot va bé, oi? Oh, i tant, i tot gràcies a la teva fabulosa injecció. Sí, com l'estel nou! Que bé, amb aquest ja és el tercer cop seguit que em passa una cosa bona. Com que t'havien passat 4 desgràcies, ara només et queda una cosa agradable. Hola, Shizuka, et porto una cosa molt interessant. Sí, què és?
És la resposta de la cantant Miki Pocú. Quina enveja, Nobita. Quina sort que tens. Què et sembla si puges a la meva habitació i ens uneu i engegant jugant a cartes? A cartes? Jo no sé jugar gaire bé. No et preocupis, t'ho passaràs bé. Però jo... Si guanyes et regalaré aquell adhesiu que tant t'agradava. D'acord? Ah, d'acord! Pujo corrents a jugar! Ai, que ingenu que és. Agafa. Agafa. Ja està! Us he guanyat a tots junts, que divertit! No me'n sé avenir que en Nobita ens hagi guanyat. Sí, és molt dolent. Va! Així m'avorreixo, no vull jugar més. No saben perdre. Hola, macos. Teniu caramels de tots els gustos. Agafeu-ne. Visca! Espera, impacient, ja t'han passat 4 coses bones. Si ara te'n passen més, la injecció farà els seus efectes i et passaran desgràcies. Sí, tens molta raó. Ja te'n vas, Nobita? He de tornar aviat a casa. Quina llàstima, ara que us ho estàveu passant tan bé. Té, emporta't aquests caramels, almenys. Gràcies! Però, burro, que vols patir després? És igual, gràcies! Oh! Té l'adhesiu que t'havia promès abans. Anem-se'n de pressa! Això és injust. M'he quedat sense els caramels i sense l'adhesiu. No t'hi facis mala sang. Ens quedarem a casa mirant la televisió i menjant pastissets. D'acord. Hola, mare. Renoi, la Miki Koako sí que és maquíssima. I tot seguit els comunicarem el resultat del sorteig d'aquesta magnífica bicicleta que els mostrem. El guanyador és en Nobita Nobi de Tòquio. Ui! El premi, a més de la bicicleta, està integrat per un cotxe en miniatura, un esplèndid equip de beisbol, amb dos bats, un guant i un joc de pilotes. Però atenció, no s'acaba aquí. A més tindrà uns petits i una disfressa, l'enhorabona. Doraemon! Nobita, em sembla que n'he fet un gra massa abans, fill. Per això t'he preparat el teu plat preferit, fideus. Au, va, vine al menjador. I a partir d'ara m'hauran de passar tot de desgràcies. Mireu les flors, com brillen amb el sol. Us saludem dient bon dia. Anem fent saltirons i cantem la cançó. La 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 la, la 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 la. La la i la i lo. Som els nens de la terra, ajuntant les mans, farem tots plegats un país de meravelles i felicitat. En aquest bonic planeta del gran univers som els nens de la terra, amb molt d'esforç, tots junts construïm una ciutat de meravelles, plantes i amor, i vibrar sense oblidar mai aquesta il·lusió.